amb el repàs de la jornada. Comencem amb l'èxit i en clau local. Lluc, què han fet els equips de Sant Fruitós? Doncs, si vols, comencem amb el futbol, perquè a part de que aquest cap de setmana hi va haver la presentació dels equips del Fruitosenc, els dos sèniors van respondre, diguem-ne, amb doblet de victòries, totes dues, recordem, contra el Callús. En aquest cas, per començar, el Fruitosenc, primer equip a l'A, diguem-ne, que juga a tercera catalana, segueix líder després de superar per la mínima i suant a casa el Callús. Va ser gràcies a un solitari gol del Suà, del Sergi Suárez, al minut 83. De fet, el Suà, que va entrar pràcticament a l'inici de la segona meitat perquè no havia sortit de titular, i tot i així va acabar marcant el gol que va donar els 3 punts a l'equip Sant Fruitosenc. Recordem, per si teniu poca memòria de la tercera catalana, el Fruitosenc és primer amb 4 punts d'avantatge respecte al segon, que és el Navàs. Després parlarem de la resta de partits. El filial, el Fruitosenc B, va guanyar, ho va fer també per la mínima, recordem, també contra el Callús, en aquest cas el B, i a més a casa de l'equip callusenc. El municipal Andreu Lledó va fer per 2-3, a més amb un partit complicat perquè els callusencs es van avançar 2-0 a la mitja hora de joc, i a la segona part, en canvi, 3 gols als Sant Fruitosencs, amb gols d'Àlex Piedra, de Víctor Crespo i de David Artacho. Van ser els que van capgirar la truita i van donar 3 punts al conjunt Sant Fruitosenc, que escala posicions, segueix encara una mica lluny de la zona de descens, de la zona de play-off. No hi ha descens perquè és quarta catalana. En aquest cas, tot i que només està a un punt, està a 2 posicions, és 7è, però, com dèiem, empatat a punts amb el 5è, que és el primer que entra, que és l'Estación, i a un punt fins i tot del segon. Molt, molt igualada aquesta part alta, més enllà del Cardona, que està a un nivell superlatiu. No n'hem parlat amb l'entrenador del primer equip, però el filial va empenta en aquesta quarta catalana. I bé, el Fruitosenc, bona manera de celebrar aquesta presentació de tots els seus equips de base, amb una victòria del primer i del segon equip. Exacte, sí. A més, els equips de la base també estan responent a aquest inici de temporada, per tant, bon inici en general pels equips del Fruitosenc, del futbol de Sant Fruitós. I un altre equip que també ha començat molt i molt bé és el vòlei, perquè va tornar a guanyar. Ho va fer en una pista complicada, la pista del Salou, a més per 0-3, que, perquè ens entenguem, són els sets dels jocs, no? 0 sets, diguem-ne, 3, per tant, màxima dominació. De fet, van quedar 16-25, 16-25 i 17-25, per tant, no van patir, diguem-ne, en cap dels sets les sanfritosenques, que, com sabeu, aporten ple de victòria, 5-5, 13 punts, 2 més que el nou segon classificat, que és les Franqueses. Recordem, l'equip que va derrotar l'ASFE la setmana passada. El Salou es posa a la penúltima posició, perquè ja porta 2 derrotes consecutives, la darrera Sant Fruitós. Per tant, molt bé, bon inici també del conjunt Sant Fruitosenc. La nota negativa és el primer equip femení de l'ASFE de bàsquet, el Copa Catalunya, que ja sabíem que tindrien una temporada complicada. A més, visitaven una pista molt difícil, que és la del Valls, un partit que va acabar amb un resultat no gaire voltat, de 58-49, per tant, un bon partit on les sanfritosenques van plantar cara, però ara mateix l'ASFE és penúltim classificat amb 2 victòries i 5 derrotes, perquè ens entenguem, el Valls és el 5è, vull dir, era un partit important davant d'un dels millors equips de la categoria. Per tant, tot i així, s'haurà de veure com pot reaccionar l'equip Sant Fruitosenc la setmana que ve, amb un partit també
directe davant del Jet Terrassa, un equip que també porta 2 victòries i 5 derrotes. Per tant, setmana que ve duel important per l'equip santfritosenc. I va, anem amb més bones notícies, perquè els altres 2 equips de Sant Fritós, ja ho hem avançat, aquesta era la nota negativa. Era l'única derrota d'aquest cap de setmana, per tant ens queden el filial i l'equip masculí. El filial va guanyar en un dels 2 partits que jugava l'Asfe contra l'Artés, Artés B 55, Asfe B 63, en aquest partit de segona territorial, la victòria de nou del conjunt santfritosenc, que recordem són les líders invictes d'aquest grup, amb 7 victòries en 7 partits. Aquesta divisió que és? Segona territorial. Territorial. De fet, el Sant Nicolau, que era l'altre equip que no havia guanyat cap partit, perquè estava amb un partit menys però ho havia guanyat tot, va perdre. Per tant, ara mateix és l'únic equip invicte d'aquest grup i es referma el liderat d'aquesta competició. I per l'altra banda tenim l'equip masculí, l'únic sènior masculí, que juga a primera territorial i que va aconseguir també la victòria, en aquest cas per la mínima 58-57 contra l'Artés B. Per tant, també un altre partit molt important, una nova victòria que el referma en aquesta segona posició, amb 6 victòries i una derrota. De fet, el que era el tercer classificat, que ho segueix sent, que és el Collbaix Bàsquet Oms, va perdre i, per tant, es despenja d'aquest grup amb 6 victòries i una sola derrota. Segon classificat davant de, ja recordem, aquell Tona tan espectacular. De fet, com a dada, el Tona aquesta setmana va guanyar el Nou Bàsquet Olesa B 123-43. Imagineu-vos. Déu-n'hi-do, difícil de digerir la derrota aquesta. Molt bé, tenim fet el repàs. Haurem de parlar amb algun d'aquests equips de l'ASFE que estan en bé, aquest equip masculí. Buscarem de parlar amb el seu entrenador en els propers programes. Passem precisament a l'actualitat basquetbolística de la Bages. Pol Farell, hem parlat del Baxi Manresa en profunditat, ens toca parlar també del Manresa Club de Bàsquet Femení. Així és el partit, l'equip més destacat d'aquest cap de setmana, és el partit més interessant perquè va ser una gran victòria del Manresa CBF, que va saltar el Palau Josep Mora de Mataró. El conjunt del Bages es va imposar el líder, un dels equips més difícils d'aquesta Lliga Femenina 2, el grup B, la Unió Esportiva Mataró, per 49-54. Victòria de prestigi, on Elia Páez va ser la millor segurament a 11 punts i els seus 2 triples, també molts minuts de Marina Teixidor, que tornava a la que havia sigut la seva casa, on va jugar fa uns anys. Va ser la millor de les manesanes, un partit que no es va decidir fins al final, un partit molt difícil, que va sortir molt bé el Manresa, va col·lapsar l'equip local i fins al final no va aparèixer el Mataró, que va anar de menys a més, i el Manresa potser de més a menys, tot i que evidentment també perquè el rival juga i va acabar apareixent en el partit. Van recuperar la seva millor versió en defensa, també aquest desig que el Marc reclamava el dia de l'Arxil, i també concretament Marc Rubiosa, l'entrenador de l'equip, explicava que ara toca aconseguir que sigui un equip més regular. Des d'una muntanya russa fem setmanes espectaculars com la prèvia Arxil. Bé, Arxil la setmana passada ens guanya en un partit on durant 23 minuts no hi som i no tenim el nostre ADN i per tant no podem competir, i avui venim d'una setmana que potser ha estat una miqueta més justeta perquè no estàvem amb el mood adequat i surten aquí, fan aquest partidàs a nivell d'exigència, igualen en intensitat un autèntic equipàs i això ens dona aquesta vida. Llavors hem de trobar aquesta linealitat, aquest punt de tranquil·litat i llegir millor el partit, això és el que ens donarà. Doncs aquesta muntanya russa, no?, de resultats, però que de moment està servint per fer un debut a la categoria més que raonable a les Magenta. Sí, és que recordem que el Mataró venia de guanyar la setmana passada a l'Arxil de 15 punts, i per tant que el Mataró era un dels equips més forts. El primer quart 4-9, però que el segon ja 9-18 a favor del Manresa, el tercer ja 17-11, ja mantenint-se, i el quart 19-16, ja patir una mica més amb alguns errors, també alguns forçats, altres per la bona energia, podríem dir, del Mataró, i potser demanant ja l'hora a l'àrbitre. Escoltem a la Mariona Teixidor perquè en feia referència d'aquest final de partit. Jo crec que aquests últims... O sigui, ens ha costat molt arrencar la Lliga a nivell d'actitud, d'estar físicament al partit i de no tenir moments molt
molt de marxar del partit i crec que avui ha sigut un dia de 10, excepte l'últim minut, que potser dura una mica més i s'acaba, però crec que hem donat un pas endavant i per nosaltres era molt important donar aquest pas endavant a nivell d'actitud i més quan vens a això a la pista del líder i a un equip que està tan i tan bé. Sí, pels que vam seguir el partit en directe vaig patir moltíssim en aquell final, perquè veient com el CBF es jugava tan i tan bé en una pista tan complicada, veure com al final se'ls podia escapar la victòria no ha sigut injust, perquè el bàsquet, l'esport no entén de justícia, però és que van jugar molt bé. Ja ho deia el Marc Villosa, que va fer un partit gairebé perfecte, també tenint en compte el rival i la pista. Amb aquest partit que es situen novens, també empatats entre el setè i el novè estan empatats, per tant sí que entre el sisè i el setè hi ha 2 victòries de diferència, però mitja taula ja consolidat ara mateix. Ve un partit a casa que compta, perquè serà un partit important, perquè rebran el Sirocco Gijón Basketball, que equip que més ha guanyat un partit, i per tant... Sí, és un equip de la part baixa de la taula. Sí, de moment no ha guanyat un partit, i per tant, ja si poguéssim, ja parlava del marc d'aquesta regularitat, podem quedar 2 victòries seguides, que encara no ho ha fet l'equip manresà, seria una molt bona notícia. Doncs molt bé, no tenim bona notícia pel que fa al Navàs, no? Va perdre. No, el Navàs sí que va guanyar, l'Artés és el que sí que comentarem. Els he girat perquè solen guanyar els dos, sabia que un dels dos havia perdut. Comencem pel Navàs, que va guanyar, doncs. És que ja tots els equips han guanyat i just aquesta setmana el que perdia era l'Artés. El Navàs sí que ha pogut guanyar. Va guanyar el dissabte a casa contra el Granollers, 96-89. El Navàs, que amb aquesta victòria, com que el Prat, pel que sembla, no va jugar el seu partit contra el Cornellà, per tant té un partit menys, el Navàs sembla ser el líder provisional. Jugar contra el Granollers, que és un equip de mitja taula, en un partit a molts punts, 96 punts, amb 2 jugadors amb 22 i 20 punts, amb molta elaboració, també sempre els interiors, els que destaquen més amb rebots, 10-12 rebots els pivots del Navàs. Per tant, una victòria per tornar en aquesta primera posició, un rival també complicat, que els va ficar les coses difícils, i per tant, pendents d'aquest partit del Prat, de moment tornen a ser líders. Molt bé, doncs ara sí anem a parlar una mica d'aquest Artés, que va recollir la primera derrota de la temporada. Sí, no diríem que és inesperada, perquè tenint en compte el rival i sent fora de casa, podia passar ja a Bamisar, però sí que és cert que xoca, perquè portava guanyant tants partits, eren 8 partits seguits guanyant, que bé, algun havia de caure cap a Creu, és a dir, molts partits aquests ajustats. En aquest cas ja va ser el que va sortir Creu, un partit que va començar molt tard, perquè em sembla que un jugador de l'Artés es va fer una esmaixada a l'escalfament i va haver problemes amb la cistella, i per tant imagineu-vos ja començant tard, un partit de pocs punts, 53 punts només, molt igualat, però clar, el Minguella, que va estar més encertat en els minuts finals, amb 2 triples d'un dels seus exteriors, i l'Artés, doncs bé, que suma la primera derrota de la temporada, es manté de moment líder, perquè el Minguella, recordem que té un partit menys, si guanyés sí que... Per diferència, l'averaix, no? Per l'averaix d'ells dos sí que l'avançaria. L'avançaria, perquè recordem que el Minguella ara porta una ratxa de partits molt llarga també guanyant, l'Artés ha caigut, veurem, crec que tampoc és... Amb aquestes categories és enganyós, perquè hi ha un grup d'equips que perden molts pocs partits, no? I dona la sensació de que si vas al capdavant sense perdre estàs dominant molt clarament, però clar, falta jugar contra algun d'aquests equips que només han tingut una derrota entre ells i que són els equips que jugaran a aquesta promoció d'ascens i l'ascens d'aquesta Supercopa Catalunya, però vaja, que queda molta competició encara, i ara potser es treu aquest pes de sobre d'anar primer i veure els equips des del retrovisor a vegades també posa més pressió. A veure com li va a partir d'ara en aquest Club Bàsquet Artés. Sí, que els hi pot anar bé això que dius ja ha perdut algun partit. Ara rebran el Vic, que clar, van penúltim en aquesta Supercopa masculina, però ha guanyat 4 partits. Per tant, 4 victòries, 4 derrotes. Com dius tu, una lliga molt igualada, en què tothom pot guanyar tothom. L'Artés ve de Copa Catalunya, per tant, molts d'aquests equips se'ls trobava ja la temporada passada, i tot i que ells vagin primers i el Vic vagin de penúltim,
tots aquests equips que s'hi aniran trobant són de la seva lliga, són del seu nivell. Molt bé, doncs ens queda parlar de la primera catalana, amb també victòries aquí? 3 victòries de 3. Difícil de veure això, la primera catalana. I a més, els 3 podíem dir còmodament. La primera va ser la del Salla Manresa a casa contra el Verona Gràcia, per 25 punts de diferència. També el Castellet va guanyar a casa contra el Círcul B 74-58, i l'últim que va guanyar va ser el Vilatorrada a casa del Martinenc B 76-89. Per tant, 3 victòries de 3. El Castellet, que segueix a la part alta, porta una ratxa ja de moltes victòries, només n'ha perdut un partit, està tercer, empatat amb el segon. La Salle, que escala a la 5a posició, per tant una mica de remuntada, 2 victòries seguides ja per l'equip manresà, i el Vilatorrada, que també arriba fins a la 6a posició, amb 3 victòries i 4 derrotes. Encara va fer una mica la goma de guanyar un partit per no guanyar-ne un, però s'estan consolidant a la mitja taula i per tant són bones notícies pels equips pegencs. Molt bé, doncs ara sí, Pol, tanquem la carpeta del bàsquet, anem cap al futbol. Lluc, aviam si hi ha tan bona nota en el futbol de la comarca. Doncs mira, comencem amb una cosa positiva, va. El Centre d'Esports Manresa va protagonitzar dissabte una remuntada espectacular al camp de la Unió Esportiva Vic, on va passar d'un 2-0 en contra, un triomf contundent per 2-4 gràcies a, com dèiem, 4 gols en només 20 minuts. Una victòria que torna a situar l'equip en zona de play-off descens i que confirma el seu excel·lent rendiment fora de casa, on és el millor equip de la categoria amb 5 victòries en 6 partits. Aquest cap de setmana el Vic va ser molt efectiu en les primeres ocasions que va tenir durant la primera meitat i no va ser fins al tram final que el domini vegenc es va traduir amb gols. En 20 minuts, De Pedro i Ayub van capgirar el marcador amb un doblet cadascun. L'entrenador Sergi Trullàs es mostrava satisfet per la victòria, però demanava als seus jugadors deixar més porteries a 0 pel bé de la seva seguretat cardíaca. Estem preocupats pel Sergi Trullàs perquè són 4 remuntades, ara escoltem, que demanava això, que els seus jugadors pensessin una mica més amb ell. Penso que amb el joc, la primera part, no hem estat malament, sí que ens ha faltat profunditat, ens ha faltat una mica més d'anar més ràpid, d'un timing més accelerat, d'accelerar les avantatges, però bueno, estem acostumats a les remuntades, portem 4 remuntades en 11 partits, 2 d'elles amb 2-0 avall, i bueno, al final ja he dit als jugadors que el meu cor no aguantarà molt així que espavilin des del principi, que això de remuntar està molt bé, però està millor portaria 0. S'ho pren amb humor, jo crec que perquè van guanyar s'ho pot prendre amb humor, sí. I també perquè amb aquesta victòria els albages es situen 5ens a la classificació, en la zona de play-off descens. Haurem de recomanar Tiles pel Sergi, perquè sembla que l'equip és d'aquests que lluita fins al final, però que tenir la porteria 0 això li està costant aquesta temporada. També jo crec que l'equip prefereix, o el Sergi prefereix guanyar patint que no pas perdre, per tant, exacte. En aquest sentit, quan ja te n'han fet 2, millor remuntar, a més amb un Vic que també se li va tornar a aparèixer fantasmes, a la jornada anterior ja li havien remuntat un 0-2 en aquest cas advers, a més una expulsió del porter quan faltaven encara uns quants minuts pel final, a 9 minuts més l'afegit pel final, va també precipitar una mica aquest resultat quan el marcador encara era d'empat a 2. Doncs mira, diumenge a les 12 del migdia contra el Peralada, a veure si sumem la primera porteria 0 i una altra victòria a casa, que és la signatura pendent d'aquest Manresa, guanyar el Congost, a veure si el Sergi pot aconseguir les dues coses. A més, amb un Peralada que malgrat que ara porti 3 partits sense aconseguir la victòria i a més en el darrer partit va perdre a casa contra l'Europa, sí que és veritat que només està a 4 punts al conjunt manresà, per tant partit igualment de molt nivell i per tant esperem que per la seguretat cardíaca del Sergi que ben aviat aconsegueixin guanyar sense haver de remuntar i recórrer l'èpica. Doncs vinga, va, parlem ara de la primera catalana que teníem, n'hem parlat amb l'entrenador del Cardona fa una estona, tot d'empats, no?, aquesta jornada? Sí, si et sembla, abans de parlar també del Cardona, comencem parlant pel derbi comarcal d'aquest cap de setmana. Diria
que ho va comentar el Pablo, que ja deu ser l'últim, perquè ens han vingut absolutament tots de cop. El Joanenc i la Pirinaica van arrodonir aquest conjunt de derbis amb el resultat més comú, que ha sigut un empat a 1. Va haver-hi un empat, no es van moure les coses, es va avançar precisament al conjunt local, el Joanenc, amb un gol de Biel Castilla al minut 3 de partit. La va empatar al minut 5, però de la segona meitat la Pirinaica amb un gol de Felipe Guerrero, i com a punt cabdal d'aquest partit hi va haver un penal a favor de la Pirinaica al minut 90 i tants, quan ja s'acabava el partit, que va aturar el porter Dani Vaquero. Per tant, per mantenir les taules, amb un partit molt i molt igualat entre els dos conjunts, que venien tots dos d'una molt bona dinàmica i que, per tant, cap dels dos perd. O sigui, com surten els dos equips d'aquest empat, Lluc? Agradols pels dos, més per la Pirinaica que pel Joanenc? Sí, pels dos. Potser sí que pel que es va donar per aquest penal a l'últim minut, potser és més agradols per la Pirinaica que pel Joanenc, però jo crec que cap dels dos equips s'acontentava amb l'empat. Després, quan consultem la classificació, veurem que cap dels dos tampoc els hi acaba d'anar bé aquest empat. Per tant, un empat agradols, però alhora cap dels dos equips que perd, i per tant un resultat mig positiu, mig negatiu. I empat també entre el Gimnàstic i la Unió Esportiva Sants a 1. Sí, aquest empat segurament molt més agre que dolç pel conjunt manresà, que va empatar contra un dels equips de la part baixa de la classificació. El Sants és el 14è d'aquesta classificació, i és el quart empat consecutiu del Gimnàstic de Manresa, que s'ha abonat a empatar els partits. Després de 2 empats seguits a 0, ara han vingut 2 empats seguits a 1, el cap de setmana passat a l'Amión contra la Pirinaica, que cap de setmana a casa contra la Unió Esportiva Sants, i això que van començar perdent amb un gol a la mitja hora de joc de Dani Amuela pel conjunt sancenc. No va ser fins al minut 84, 6 minuts pel final, que Albert Rubio va aconseguir diguem-ne, retallar distàncies. Falta pólvora aquí. Sí, i de fet és una de les assignatures pendents clarament, perquè el Gimnàstic és només el tercer equip menys golejador de tota la categoria, després precisament del Joanenc i també del Balaguer. També és clarament el menys golejat, perquè només han encaixat 3 gols, 2 dels quals en les últimes 2 jornades. És curiós que un equip tan jove sigui tan sòlid en una categoria com aquesta. És un equip sòlid a darrere i en canvi a davant li falta acabar d'afinar la pólvora. Doncs empat pel Gimnàstic, i per acabar d'arrodonir-ho no podia ser d'una altra manera, ja ho hem comentat, el Cardona, que també va empatar. En aquest cas un empat més dolç que agre, perquè va ser contra el Turó de la Peira, que és el segon classificat, però més agre que dolç pel com es va donar. Aquesta remuntada, no? Ho comentava el Marc Viladric, que van arribar a posar-se 3-1 al marcador, gols del Joan Viladomat i un doblet de l'Iker Navarro, i no va ser fins als minuts finals, a més amb l'expulsió, com comentava el conjunt, com comentava abans el Marc Viladric, de Xavi Ratera, que va ser quan es va desencadenar aquest canvi de dinàmica de partit que va fer que el segon classificat arrenqués un punt del camp del Cardona. Tot i així, és un resultat positiu davant del segon classificat, i per tant veurem també de cara a la setmana que ve com els hi afecta aquesta aturada de Copa, diguem-ne, i a veure com aconsegueixen mantenir aquesta dinàmica. Ara mateix a la classificació tenim quart el Gimnàstic, a 10 punts del líder, el Singarlín, manté els 6 punts de diferència amb el Turó de la Peira, que també va empatar, i a un punt del tercer classificat, que és el que potser també tindria opció a entrar a play-off, que és l'Alpicat. Trobem el següent Begenc, la Pirinaica, en desena posició amb 12 punts, només a 2 punts del quart, que és el Gimnàstic. Està tot molt ajustat, i també tenim el Cardona amb 10 punts marcant la salvació, i amb 8 hi trobem el Joanenc.
Doncs sí, a més, com a dada tenim els dos únics equips que no han perdut els últims 5 partits, que són tant el Gimnàstic de Manresa, que com hem dit porta 4 empats consecutius, com la Pirinaica, que ha encaixat 3 empats i 2 victòries en els últims 5 partits. Curiós, Queda tot molt ajuntat en aquesta... De fet, molta igualtat, excepte el Singarlin, que va com un coet. De fet, a part del Singarlin i el Turó de la Peira a dalt, i el Parc i el Borges Blanques, que són el cué i penúltim, dels Sants i el Joanenc, que són el 13è i 14è amb 8 punts, l'Alpicat, que és el tercer, amb 15, doncs mira, hi ha 7 punts entre el tercer i el 14è, imagina't. Doncs parlem ara de la segona catalana i del Sallent. Sí, perquè si t'he dit que aquest grup està igualat, si el grup de la primera catalana amb tots els nostres equips bagencs està igualat, ja ni t'explico com d'igualat està aquest grup 5 de segona catalana, perquè m'entenguis, el Balàfia és el líder amb 16 punts, el Capellades és... De fet, mira, t'ho faré més fàcil, el Guissona és cué amb 8. Entre el líder i el cué només hi ha 8 punts de diferència. Entremig, no entremig, sinó a la part alta hi ha el Sallent, malgrat que va perdre, en aquest cas ho va fer contra la Juneda, va perdre contra el Balàfia, el líder, ho va fer per 3-0, un Sallent que li està costant jugar fora de casa. Recordem que de les 5 victòries que porta n'ha aconseguit 4 com a local, només una com a visitant, per tant, partit complicat per l'equip sallentí, però que hem de dir que segueix a la 5a posició a un punt del líder. Del líder, que és aquest Balàfia de la ciutat de Lleida, que va aprofitar l'ensopegada del Juneda, que era el líder aquesta setmana. Exacte, tenim el Sallent a un punt de líder, hem de dir a 5 punts del descens, però clar, és que està tot molt agrupat. Doncs fem un repàs ràpid d'aquesta tercera catalana. Doncs mira, aquesta tercera catalana, a part de la victòria que ja hem mencionat entre la Fritosenc contra el Callús, vam tenir el Joanenc B va perdre al camp del Sant Salvador de Cercs per 2-0, el Navàs, el segon classificat, va guanyar el derbi morfològic contra el Navarcles per 1-2 i es manté segon classificat. L'Artés va guanyar un altre derbi bagenc, en aquest cas contra el Sant Pau de Manresa per 3-1. Sant Vicenç, que va perdre fora i de manera contundent contra el Can Trias 4-0. La Guardiolenca va guanyar per la mínima en un partit matinal de diumenge al camp del Cué per 2-3 contra l'Aristoi. El Balsareny va perdre a casa 1-5 contra l'Avià, i finalment el Súria, que es col·loca ja pràcticament fora del descens amb una victòria per 3-0 amb el Vila de Cavalls. Tenim, de fet, des del 9è fins al 14è amb 10 punts empatats. Són el Sant Pau, el Callús, el mateix Vila de Cavalls, el Balsareny, el Súria i el Sant Vicenç. En penúltima posició tenim el Joanenc B, i ja a la part alta de la classificació tenim el Fritosenc amb 24 punts, en segona el Navàs amb 20, després hi tenim l'Artés, la Guardiolenca, l'Avià en 6a posició, el Navarcles, i ja tenim 2 equips que no són de casa nostres, el Can Trias i el Sant Salvador de Cercs en 7a i 8a posició. I a més tenim el nostre equip exiliat, el Vilomara, que va perdre 2-1 contra l'Inspire Soccer Santa Coloma de Gramenet, l'equip vilomarenc amb 12 punts, que baixa fins a la 10a posició. Doncs ara el que farem és una pausa abans de poder començar a parlar de rally, del 2000 viratges, amb la gent de la Biela Club Manresa. Falten 5 minuts per 3:15. Tornem de seguida.